Un any més s'ha celebrat el dinar de Nadal de l'Associació de la Gent Gran de Premià de Dalt. La cita va ser el passat 22 de desembre al restaurant Can Martí de Premià de Dalt, on els socis de l'associació van omplir la sala per gaudir d'un fantàstic dinar prenadalenc on va regnar la germanor i el bon ambient, com no podia ser d'una altra manera. A l'acte va assistir l'alcalde de Premià de Dalt, Josep Triadó, que va saludar a tots els assistents taula per taula. I és que d'això va tractar aquesta cita, de trobar-se, de veure's. Com va dir el mateix president de l'associació, en Jesús Zamarreño, l'acte va ser una gran oportunitat per retrobar-se amb els membres de l'associació. I és una oportunitat per trobar-se, sobretot aquells socis que no poden venir sovint al casal per alguna circumstància bé de distància o d'ocupacions, ara tenen l'oportunitat de trobar-se, encara que sigui un cop a l'any, en aquesta ocasió, i amb algunes altres que també celebrem altres efemèrides interessants i importants per a tot el col·lectiu. Finalment, tots els assistents van brindar amb cava per celebrar el retrobament i es van desitjar molta felicitat per aquestes festes i pel proper any 2019.